Tenim el pal cap de setmana literari, amb el tàndem literari, Jordi. Llavors, avui tenim el Jaume Tomàs, que ens presentarà el llibre, el Carlos Smith, Crònica com un deduquí. Després el podreu comprar. Llavors, el dia que estareu avui és el de l'Agustí Pereró, no? Que es diu Els Comuns. La presentació del llibre, farem el Dràs de Vins, com es va. El Jordi presentarà el llibre de Jaume. Tot i que hem sentit parlar en molts casos més com a llegenda que no pas com a personatge històric, més a través d'explicacions que algú feia d'aquest personatge va fer això i això altre, que no pas sabent-ne dades objectives, que és allò que es dedica qualsevol historiador quan intenta explicar el passat, és a dir, a buscar les dades que són directament qui era aquesta persona, amb qui es relacionava, a on estava i què va fer. I aquest què va fer, doncs ja estic en Jaume, que són moltíssimes coses, però moltes d'elles ens han arribat no a través de la història, sinó a través, en bona part, de llegendes, d'explicacions conegudes. Tothom aquí coneix alguna historieta d'aquestes, no? Que després va ser, almenys aquí, això m'ho explicava quan he venit, va ser envoltat per militars aquí a la Miloquera, va entrar en un avenc i va fer cap a Mallorca, no? Aquestes històries són allò que ens ha quedat, però perquè algun personatge històric acabi construint la quantitat d'històries que al seu voltant se fan, doncs cal que el personatge històric hagi sigut important o com a mínim popular al seu moment. En aquest cas, tenim les dues coses i moltes més, la importància del personatge, però també aquella part, diguéssim, que és la popularitat, perquè no era un personatge només que fos important històric al seu moment, sinó que és un personatge referencial per a molta gent que ve després, malgrat la historiografia oficial, que en bona part no s'ha dedicat a historiar aquest personatge, perquè tenia altres interessos, segurament, que ja ho vull explicar. Sense res més per dir al voltant del llibre, tot i que us recomano que el llegiu, perquè és la lectura àgil, té bona part del llibre amb il·lustracions, i aquestes il·lustracions no són qualsevol il·lustració, sinó que són il·lustracions triades, perquè acompanyin el text, és a dir, que tenen a veure completament amb el contingut del text, però que alhora fa la lectura més amena i alhora més entretinguda i més fàcil, i per tant acabes tenint un llibre que alhora que parteix de la història, i que és història, perquè el Jaume és un historiador, ho situa dintre d'un personatge que pot conèixer ja no només a través de les llegendes o de les facècies històries creades al seu voltant, sinó bàsicament a partir de dades objectives, que és allò que ens interessa. I un cop segur d'aquest munt de dades objectives, com dèiem ahir, em sembla que va ser una de les coses que vam fer parlant de la xerrada que teníem avui, doncs preguntar-nos com és que en un poble com aquest, o en aquest personatge, hi va fer vida, doncs no tenim cap mena de referencialitat, diguéssim, a nivell públic del personatge que tenim aquí davant. Un personatge que quan, si un dia o altre, la historiografia oficial acaba situant el lloc que li correspon, segurament serà referencialitat als carrers, a les places i altres llocs, no del Priorat, de Marçà o de Capçanes, sinó segurament de tot el país, que en aquest cas se va dedicar amb pistoles i coses a la mà a defensar. Sense res més, si voleu entrar, ja que tinguis per aquí el debat també, i de fet a poder hi ha més que dir-ne. Thank you.
Moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies a la gent de Marçà per permetre'm tornar a aquest poble, que porto molt al cor, perquè m'he trobat bons amics i bones amigues de quan vivíem a Falset, de quan vam fer coses junts amb la ràdio, perquè aquí trobem gent que estima la comarca, no des del victimisme, sinó des de les ganes de construir, des de les ganes de fer país a partir dels nostres valors, com poden ser la nostra terra, el nostre paisatge, el nostre patrimoni. I avui, un personatge que, com ha dit molt bé Jordi, el coneixeu, però potser el coneixem malament. I aquí començo a fer-me jo mateix aquest mea culpa. Vaig fer la carrera d'Història a Tarragona i ningú em va parlar mai del Carles Clem. I mireu que vaig fer història de la Catalunya moderna. No em van parlar mai del Carles Clem. Quan tampoc me van parlar mai del setge de Cambrils, quan les tropes de Felip IV assassinen a 400 convilatans. Què ens passa al sud? Que els nostres personatges, la nostra història, el nostre patrimoni queda oblidat? O queda tergiversat? O queda ridiculitzat? No us explicaré tot el llibre, perquè si us explico el llibre no m'apuntaré. Però apuntaré unes quantes coses del llibre que us poden esperonar, no només a comprar el llibre, sinó els que veniu de fora a trepitjar un territori magnífic, que és el territori que es va moure ell i els seus homes i la seva gent. I potser trepitjant aquest territori entendrem el sentit d'una lluita que no va ser una lluita per interessos, sinó que va ser una lluita per la dignitat i la llibertat. El Jordi ho ha dit molt bé. Com és que la historiografia l'ha maltractat? En el llibre apunto diverses tesis. Són opinables. La primera part del llibre no és opinable, està basada en fets documentats. I aquí tinc bons amics que m'han ajudat. La Maria Jesús ha vingut de València, la doctora Maria Jesús en Història ha vingut de València, i ella m'ha ajudat molt a que el llibre, a l'hora que fos divulgatiu, també fos rigorós. Perquè el llibre, el Jordi també n'ha fet, a vegades és com un parlament, que no acaba de sortir la criatura. Costa, costa. Ja tenia el llibre pràcticament fet i ell em diu amb el criteri esmenta les fonts documentals dels quals treus la informació. Perquè és important. La primera part del llibre, doncs, és indiscutible. És la vida d'un personatge maltractat per la historiografia catalana, un personatge apassionat, que fins i tot un diari poc sospitós de catalanisme, com és la Vanguardia. A la Vanguardia serà una de les coses, però són molt catalanistes, jo diria. Diu que si Catalunya fos un país normal, el Carles Clem es mereixeria un lloc d'honor. Ja s'hagués fet una pel·lícula a l'estil d'aquella mítica pel·lícula de Mel Gibson lluitant per la independència d'Escòcia. Però està dient que Catalunya no és un país normal. I el Carles Clem, a mi m'ha passat, estan a Capçanes. He sentit gent de Capçanes ningunejant el personatge. Ah, el Benvull. És per fregar-se els ulls. Us imagineu qualsevol localitat francesa o del centre d'Europa que tinguin un heroi local els del propi poble tirant-li pedres a sobre? Això només ens pot passar aquí. El llibre, a l'hora que vol reivindicar el personatge, doncs vol fer un repàs d'aquesta historiografia dominant. Aquesta és la segona part del llibre. I la historiografia dominant, ja us la podeu imaginar, és una historiografia burgesa, és una historiografia que ens vol fer vendre la moto, que l'11 de setembre els catalans que es rendeixen a l'endemà ja obren les botigues. Quines botigues podien obrir si la meitat de Barcelona havia quedat arrasada sota les bombes borbòniques? Un relat acomodatíssim. Els pares de la Renaixença, que evidentment són d'extracció burgesa, i l'exemple d'un home que lluita fins al final amb les armes, que no acotxa el cap, que no pacta, que no es ven, que no acaba governat amb les lleis del decret de Nova Planta, com l'incli Rafael Casanova. Rafael Casanova es mereix corones, honors, carrers, places, avingudes arreu de Catalunya. Això és injust. No li correspon tot això. Ja fa uns anys, Sánchez Pinyol, Raya Victus, ja li trobava unes quantes guissades
Però tot i així, continua sent el gran mite romàntic de Catalunya. I és injust. En el llibre us presento fins i tot una imatge de la seva pretesa mort, que és falsa. Ell no va morir lluitant. No sé si ho sabeu, va morir al llit, a Sant Boi, exercint d'advocat. I, evidentment, si exerceix d'advocat, quines lleis aplicava? Les de Jaume I i els privilegis de Catalunya, segur que no. No, les lleis, tot depèn de la planta. Com mor el pare Rastrelló? El pare del Canó. I encara li pengen la llufa de Lladrarot, de Saltamarges, de Bandoler, de Foragir. Bé, ara li diríem sediciós. Una paraula, que ben nostrada. Jo estic convençut, i com més faig aquestes xerrades, avui és la presentació número 21. I m'adono compte que no coneixem els nostres personatges. Evidentment, la xerrada no està adreçada per a la gent que aplica el 155. A veure, la gent del 155 me dirà que és un sediciós, un forajido, un fuera de la ley, i no cal parlar res més. La gent de Llastró, la gent que creu en una Catalunya diferent, me'ls trobo en una baixada del mirador a Falset de la Nacional, que puja cap a Reus, i me'n trobo dues persones amb Llastró, i me pregunten què podem veure del Priorat. Vaig parlar d'un de Vicky Marçà, els hi vaig parlar d'Escala d'Ell, i quan esmento el que respecte i l'escultura, m'animo en tot, suposo. Ah, el Bernoulli. Va, tot el que no que no ho llegi, va dir l'infusió. Que no ho mirat, Sapiens, que va fer una reivindicació falsa. Ah, sí, sí, l'estàtua de Reus, veu, ja guanyem un punt. Passem de Bernoulli, a un gegant a Reus. Això m'has tornat a dir, és el llibre primer, ja, però ja. Perquè ni Sánchez Pinyol ni Sàpies han guanyat a bona part del poble català, doncs home, un llibre que arribi. Per això ha estat un llibre que no és una tesi doctoral, vol ser un llibre divulgatiu sense que perdi riure. I m'ha portat molta feina. Però m'ha servit per entendre una mica com era també la lluita del Carrasclau. Ell sol no era un superman, ni que en un relat de llibres pliqui que trenca amb les dents les cadenes de la presó i fuig. Podem imaginar que això és una llicència literària. En realitat, el seu biògraf ens està dient que era un home que tenia el suport de la gent, el suport del poble. Perquè ell era davant una revolta molt poc estudiada, que es diu així, la revolta dels Carrasclaus. Després de l'11 de setembre, una revolta que el seu eix és a les nostres comarques, a les comarques del sud. Però no, com que no va passar a Llobregat, no va passar a la plana de l'Empordà, ha estat oblidada, ningunejada, o simplement ha passat desapercebuda per les grans patrons de la historiografia catalana. I a mi em va sorprendre aquesta lluita que va estar a punt de triomfar, la revolta dels Carrasclaus. També, i avui m'ha il·lusionat molt, que el bon amic Miquel m'hagi regalat aquesta samarreta, perquè el llibre també trenca una llança per fer un canvi en la iconografia del personatge. A veure, el Gegant és magnífic, no negaré les seves qualitats artístiques, i a més pesa molt, Gegant de Reus. Però el gegant, iconogràficament, no es correspon a la realitat. La magnífica escultura de Capçanes, doncs no, representa el perfil d'un bandoler romàntic del segle XIX. Curiosament, el mateix perfil que es dibuixa en una il·lustració per lloar les excel·lències, atenció, del botifolí, del cara girat, del venut bacià. En un treball romàntic el veieu lluitant a mort contra el Carrasclet. Pensant que fins i tot gent en carrera de la comarca m'ha arribat a dir seriosament, no, és que el Carrasclet va morir a l'any. Com que va morir a l'any? Si se'n va matar bacià. Carrasclet ha estat desafortunat.
Forma part dels perdedors, però no forma part dels perdedors de segon. Fanjo va dir en unes reflexions al diari de Tarragona. Els països tenen vençuts de primera i vençuts de segona. Nosaltres, tots nosaltres, som vençuts de segona. I no mereixem ni recuperar la nostra memòria, doncs ja va ser el que ens espavilem. I el llibre, vol posar una mica, doncs, una pedra en aquesta construcció, des de la base, a defensar, a reivindicar allò nostre. Si hem d'esperar que ens vinguin de més enllà del Llobregat, malament. Hem d'oblidar la queixa per la justa reivindicació. Els meus anys al Priorat em van fer entendre això. Menys batalles de campanar i ara tots a una, perquè tenim un territori molt potent, unes històries molt potents, uns personatges de primera. Però ens els hem de creure nosaltres. Si nosaltres no ens els creiem, no els podem difondre. Quan es parlava de que és una obra col·lectiva, m'emociona pensar que la portada l'ha fet el meu fill Elvi. Quan jo vaig presentar el primer llibre no em va poder acompanyar, circumstàncies personals realment complicades i van fer impossible estar al meu costat. Com a pare, doncs, me sento orgullós saber que el llibre també és seu i que el llibre trenca una llança en dues idees fonamentals del personatge, el territori, el Montsant, i que ell no es canvia de cap bandoler, que és un militar, amb una graduació específica, coronel. Que això també me recorda com el bon amic Miquel ha arreglat aquesta samarreta. Un bon amic de professor de català de Pradell de la Teixeta, quan vaig fer la presentació del llibre fa uns mesos, m'ho va dir, el primer que hauríem de fer és fondre l'escultura de Capçanes. I que no de nou. No resultarà posarà, no resultarà posarà, perquè potser m'ho diré a Patrà. Però és cert, el personatge juga contra una iconografia que no li fa cap favor. En aquest dibuix del segle XIX, gairebé és una mena de corrugiment de la catalana. Patines, faixa, espardenyes, faca, al costat d'un baciana, que sembla, perdoneu, un pimpollo, ben vestit, ben empolainat, el baciana, que és un dels motius del llibre, un dels elements que m'ha fet tirar endavant l'estil del llibre és comparar Carrasclat i baciana. Carrasclat encara un oblidat, baciana el tenen, si un dia aneu a Valls, al Saló dels Fills Il·lustres de Valls. Podeu entendre a França un col·laboracionista dels nazis penjat en el Saló Il·lustre de l'Ajuntament? A que no ho entendreu? Doncs aneu a Valls i veureu. En el marc del tricentenari em van convidar a fer una xerrada, la qual he aprofitat per fer una brosa del llibre. I la xerrada és molt senzilla. Carrasclat, baciana, un país, dos perfils. Perquè ens podríem omplir de dir no, és que tots els catalans eren carrasclats. No, no, no és així. De baciana no n'hi havia un, n'hi havia una colla. I no ho dic jo, això ho diu una velleta. Una velleta que va fer un assaig, Margarita Vizeta, als anys 60, i comparava ja amb carrasclats i baciana. I ho deia, a Catalunya hi ha milers de bacianes, gent disposada a vendre's, a moure segons el vent que bufen, com també hi ha gent, com el Carrasclat, disposada a lluitar pels seus ideals. Per tant, crec que un dels objectius del llibre és reciclar aquest personatge en el lloc que li correspon. I allò que li correspon, repeteixo, és un lloc de primera en la història de Catalunya. Per què incomoda? Per què l'enemic públic número 1 del Borbó, pel qual se demanaven 1.000 monedes si se'l capturava viu? 1.000 monedes, per cert, no el van atrapar mai. Aquestes autoritats espanyoles que navegaven pels mars d'Itàlia sabien tants idiomes com el Rajoy. El van detenir a l'Adriàtic, en un petit vaixell, i l'esquadra espanyola el fa presoner, i no van descobrir mai que tenien davant seu l'enemic públic número 1 de Felip V.
els hi va deixant quatre frases en alemany, és un mercenari austríac, us van quedar a tots. I el van tenir tancat a la presó de Cadis 6 anys i mai van descobrir aquelles forces espanyoles de la Marina i de l'exèrcit de Felip V, que tenien davant seu la peça més condiciada dels antiborbònics a Catalunya. Però bé, algú de vosaltres suposo que fa pocs anys haurà col·laborat en el referèndum de l'octubre. Si no van ser capaços de trobar l'urna, doncs què podíeu esperar al segle XVIII que entenguessin que davant seu tenien el carrasquet, el bandolero, el forajido, el criminal, alias Carrasco, en els bàndols de cerca i captura se li deia el criminal, alias Carrasco. Allò vegeu. Doncs bé, el carrasquet no mora lluny. El carrasquet mora lluitant. I una de les coses que m'ha fet descobrir el llibre és que no està sol. Que al costat seu, això m'ho va ajudar una molt bona amiga de Barcelona, que m'ha dit, no diguis radiació, digues al costat. I si ho ha posat, al costat seu, té Pepeta Figueres, que van viure fins aquí Capçanes, però Pepeta Figueres era demandadors. Una dona de pedra picada. Una dona que li fa costat a l'exili, que li fa costat a l'exili, que li fa costat quan està corregit per les muntanyes de Llevaria, que procura que no li manqui mai res. Però sobretot és el que em va emocionar més, l'últim de Caps de Marçà, és que vaig trobar de casualitat el seu testament, publicat en una revista local de Capçanes. Malauradament aquesta revista no em posa la font d'informació, però hi ha el seu testament en català. Si seguís els llibres tradicionals, posaven que ella havia mort a l'exili. No, no, no. Ella va fer cap a Capçanes, des d'Àustria. I a Capçanes defensa els interessos de la família. I a Capçanes, en ple règim borbònic, i en un redactat en català, diu ben clar de qui és dona. I els dic que els tenia ben posats. I diu que ell és la vídua del coronel de Barcelona, de l'exèrcit imperial. Vaig pensar, ole tu, permeteu-me l'expressió en castellà. Això és una de les grans descobertes primeres. El llibre, veureu que es llegeix fàcilment, el llibre us anima a agafar la motxilla, agafar les botes, perseguir aquests itineraris. El llibre també us anima a qüestionar-vos la història dels vencedors i dels vençuts de primera. Aquí ens va fer molt mal favor mossèn Cinto Bertí, del qual no negaré mai les seves immenses qualitats literàries. Però mossèn Cinto rebla el clau dels borbònics. Si ja era l'enemic públic número 1, mossèn Cinto fa un poema i guanya els llocs florals, on ens parla que el carrasclet és un gos retiós. I que va ser ara, gairebé, i no coneixia aquesta imatge del segle XX, perquè hi ha una mena de Superman, de superheroi, que instaura el dret i la justícia per tot Catalunya. Clar, la llufa de la Renaixença arrossega el nostre personatge. Sí que hi va haver gent com Víctor Balaguer que l'intenta reivindicar, però amb la veu petita. I al final del meu llibre jo em pregunto, per què incomoda tant el carrasclet? I aquí aprofito una mica, doncs, la carta una mica tallada en Jordi. Doncs és molt senzill. Ell és d'extracció popular. No és d'extracció ni burgesa ni noble. La seva lluita incomodava. Evidentment incomoda. Els més grans haureu conegut allò d'aquell catalanisme de peix al cove, qui dies passa, anys empeny, o la volta de la puta i la Ramoneta. Ja heu vist al final una mica d'art. Ell no. Ell inicia un moviment de revolta al sud. Ell a l'exili, qualsevol moment que té, torna a agafar les armes. La seva viuda reivindica la seva memòria. Jo diria
que és l'antecedent d'un anticatalanisme que incomoda les classes dirigents. Per un costat és del sud i per l'altre costat és l'extracció popular. Què també ens ensenya el Carles Klein? Al marge del que podeu opinar, aquí som un grup plural, se poden opinar diverses qüestions, però ens hauria d'unir tots l'honestedat, la lleialtat, el tenir principis, el no fer allò que deia Groucho Marx, tengo unos principios, pero si no me gusta, tengo otros. Penseu que els francesos li ofereixen un càrrec militar que implicava el seu ennobliment i viure pràcticament com un senyor. Ells hi neguen. I ara fos Bartels i des de Coll Lliure, ciutat emblemàtica, se'n va a l'exil. Quan havien enrere els exiliats catalans, que n'hi havia milers, és una d'aquestes altres enganyifes de la historiografia mirant, l'11 de setembre i les conseqüències van ser molt lamentables per Catalunya. Van marxar milers de catalans, a calcula que 20.000. La pressió fiscal es va disparar un 600%. Doncs bé, a Viena, els delegats de l'emperador Carles li ofereixen també una bona posició econòmica. Ser un oficial de l'exèrcit, si nega. Se'n va a les remotes terres d'Hongria a fer de pagès. Només quan olora una possibilitat de tornar al combat, se torna a comptar. Un personatge inquiet, un personatge que no es veu, que no transigeix. La paraula irreductible és també una paraula que com més la penso, més satisfet estic d'haver clatonat el que crec que caracteritza força bé que representava el nostre Pere Joan Barceló i el Pere. Una persona que no es vinclava, que no se sotmetia, que no pujava el cap, que no era un súbdit, sinó que era un esperit lliure. Repeteixo que aquest missatge, al marge del que volem combinar de la realitat política del nostre país, ens hauria de marcar molt. Un home amb principis, un home amb ideals, un home que sap treballar aquí, una persona que estima el seu país. El llibre també vol animar-vos a vosaltres a estimar el país, a treballar amb les nostres armes, que són les armes de la cultura, de la raó, del convenciment, de la paraula, per un país més lliure, més just i socialment també que estigui més amatent a les necessitats de la gent. Moltíssimes gràcies. Té, que no és evidentment com a altres jocs, però té el personatge avançat.
I la segona, que ens trobés una mica quina és la feina de Veciana i de les Quadres de Catalunya o dels Mossos d'Esquadra amb això, perquè em sembla que també és important per entendre una mica per què el Carrasclet doncs, ha estat, diguéssim, esmorlant, perquè calia construir una altra part de la història. Ara m'has posat molt dit a l'ull, molt dit a l'anafra a l'ull. Perquè a mi és una de les coses que més, perdoneu, més m'atreu de pujar bé. Si el nostre país fos normal, la policia autònoma no podria portar mai aquest nom d'una esquadra felipista borbònica que perseguia els fiascistes, que fomentava la delació, que un company de Veciana, això ho va escriure l'arxiver d'abans, i ho tinc aquí publicat, quan ho vaig llegir, perdoneu l'expressió, flipava. Un company de Veciana li escriu l'any 19, el 1719, recuerda que en casa nunca hemos hablado en català. Com un mèdic. I això ho escriu un de la comarca de Valls, doncs penseu que ho escriu un marcial. Aquest Veciana és el típic oportunista, caragirat, trepa, que es fa un currículum a mesura i aquest currículum se l'inventa, i ara parlem de les notícies falses, doncs ell és un antecedor de notícies falses. Penseu que tota la família va ocupar càrrecs digitals al règim borbònic fins que ve el general Prim i els fa fora. I el pare també vola pels aires. A la Segona República torna a volar pels aires, aquest famós quadre. Va volar pels aires el Borbó i ell. I amb el franquisme torna el quadre de Veciana a presidir el lloc il·lustre de Valls. El 11 de setembre, la CUP de Valls, a partir de la meva xerrada, me van demanar un petit treball històric per intentar aconseguir que retiressin el pare. No hi ha manera, ja ho veieu una mena de pega a la paret, era impossible, eh? I bé, i el nom dels Mossos, no sé si hi ha cap Mosso aquí davant, jo aquí no qüestiono la feina, això sí, per tant, jo n'entrant-hi, però el nom sí que el qüestiono, no té cap sentit. Us imagineu que la policia francesa es digués que està fos, jo no entenc res. És a dir, un cos repressiu contra els resistents austriacistes, ara és el nom que ha d'identificar la nostra policia autonòmica. Quan tenim la Coronela, que eren ciutadans en armes de Barcelona, quan tenim els Miquelets, quan tenim el nom de fusellers de muntanya, hi havia altres noms, eh? Doncs no, Mossos d'Esquadra. És estrany al nostre país. Sobre Marçà. Marçà, segons el seu biògraf, Josep Iglesias, a Marçà compren un habitatge, però pràcticament no hi poden fer vida, perquè quan s'acaba l'11 de setembre, és capturat al cap de poques setmanes. El famós perdó borbònic era una presa de pèl. Si no repasseu, gent que no va tenir la sort d'en Barcelona, el general Moragues, encapsulat, torturat, esquarterat, ja sabeu que la justícia borbònica és complet, amb el cap a una gàbia durant 10 anys per escarment dels catalans. D'estos súbditos discos. Aquí vull aprofitar el que deia Patim, que és el que ens va posar un règim fiscal del 600%, que aquí és una de les raons de la revolta dels carrasclets al sud de Catalunya, perquè el sector rural era el que estava més castigat en aquests impostos. Sabeu què diu Patim amb els catalans? José de Patim, intendent. Són amantes de la libertat. Home, aquí hem de ser amants de l'esperit. I solamente hablan su idioma. Home, aquí hem de parlar. Aquest era la mà dreta del principi. Perquè veieu, doncs, el context amb el qual es mou el nostre personatge. No només ell, milers de catalans que com ell van emprendre el camí de l'exili. I aquí aprofito també per reivindicar-vos els germans Nebot de Riudoms, que són els que l'animen a lluitar contra Felip V, i Castellví Obando, fill de Montblanc, que fa una monumental obra, que es diu Narraciones Històriques, que mai es va publicar ni mai es va imprimir. Són un manuscrit, que n'hi ha dos, un a Viena, a l'Arxiu Imperial de Viena, i l'altre a l'Arxiu de la Universitat de Barcelona. Animeu-vos, per a fer alguna pregunta. Amb aquesta qüestió que m'ha passat, és exactament amb aquesta qüestió de l'Iberi,
guerra de successió, ell té temps de casar-se amb Pepeta Figueres, que repeteixo, ve de Vandellòs, que també, Vandellòs també hi havia molta tradició del carboneig, i l'estat s'ha marxat, serà durant la guerra de successió, quan això no és, quan no és, diríem, línia de vanguardia, quan estem a la rereguardia. A partir de l'11 de setembre, pràcticament no hi farà vida marxar, perquè ja haurà de viure fora de la llei, emboscat. Això és el que posa ja dit Josep Iglesias. De totes maneres, en el testament de Pepeta Figueres, curiosament, no surt aquesta casa de marxar. Surten propietats i interessos immobiliaris a Capçanes, que és on tenia els nebots. Sabem que no li succeeix cap fill, perquè en el testament parla dels nebots. Dels nebots de la banda Barcelona. I la dona mor a Capçanes? Mira, segons el llibre d'Iglesias, ell deia que la dona s'havia mort a Barcelona. Iglesias no sabia com havia mort, aquesta feina és una tasca ingent que va fer Sàpies. I el seu biògraf deia que havia mort a l'exili i que havia lliurat una imatge religiosa a l'església de Capçanes, és l'únic que se sabia. Però curiosament aquest testament, la revista de Capçanes, que diu el Carles Clet, el va publicar fa anys. L'editorial del qual es va limitar a reproduir la primera obra dels anys 60, però no van afegir res més. Jo encara he vist versions digitals, online, que reprodueixen errors i més errors. De Carles Clet hi ha una colla d'errors. Si un dia teniu interès, busqueu diversos diaris quan inauguren un monument. Coses espectaculars. Bé, el cònsol català d'Àustria, i diu, es queda de l'ample dient que ja estava enterrat a Innsbruck, que això també és un d'aquests rebats que corria. I com que estava enterrat a Innsbruck, no s'hauria hagut altra cosa que arreglar un arbre d'Innsbruck, un arbre valent d'allà, del paisatge dels Alps, que està plantat per Capçanes. Té res a veure. Carles Clet no té res a veure. Per cert, una escriptora que defensa els Mossos d'Esquadra en un llibre monumental i que l'arxiver de baix li clava unes pantuflades per davant i per darrere, i la desacredita, diu que el Carles Clet va morir com un senyor feudal a Hongria. Evidentment, si l'has de defensar els Mossos d'Esquadra, en aquest llibre el Carles Clet és un foragit, és un criminal i mor com un senyor feudal. Es queda trampa. I sense tenir cap font documental. Les fonts documentals són dos. Narracions històriques era un manuscrit. I es veu que era de difícil lectura. I la part on narrava la mort del Carles Clet, els historiadors del segle XIX no hi van parar atenció. Difícil lectura i no van posar. Doncs que havia mort obscurament a Hongria. El senyor Iglesias reprodueix aquest error. Són els de Sàpies que es tornen a mirar el pergamí. És a dir, van a la font originària, no van a còpies de còpies. Ostres, i ni que costi molt, troben com va morir. I després es prenen la molèstia de contrastar la font amb un arxiu parroquial del poble on va morir. I tenen la immensa sort, suposo que els alemanys són més curosos amb els seus papers, en una ciutat que va quedar arrasada per la Segona Guerra Mundial, en canvi, van conservar l'arxiu. Aquí haguéssim menut per fer paper, o grans. El cas és que troben l'acte de defunció en llatí, i l'acte de defunció en llatí coincideix fil per randa amb el manuscrit de narratives històriques de Castellbí i Ugalde. Ella mor a Capçanes, ell mor a la frontera entre França i Alemanya, també en un territori de vinyes, a l'Alsàcia, en una illa fluvial al costat del Rin, una ciutat molt bonica que tinc moltes ganes d'anar, que es diu Prisac a l'Urin. Aquell arbre no tenia res a veure. Però ja et dic, gent amb estudis universitaris, jo que m'havia dit davant del monument, que l'havia matat de Sillana abans, de les ferides. Segurament havia sentit la rondalla de mossèn Cinto Verdaguer. Ja ho sé, és...
si no hi ha més pregunta, passaríem a la segona part de l'acte, que seria la presentació. Jo, Marc, abans de... Sí, només voldria dir-vos una cosa. Us vull donar les gràcies per haver vingut a aquest acte. A mi me fa molt feliç poder compartir la passió per un personatge, però no és només la passió pel passat, és la passió pel present. A veure, tots nosaltres contribuïm a tirar endavant el país. Des de... Els altres de la presentació, tu sí com pres el llibre, tu si acompanyes els teus nets a trepitjar aquestes terres nostres, que estan plenes de força i que esperen que les reivindiquem nosaltres. Això és animo. Amb orgull, defensem el que és nostre. Hem portat les coses que teníem, que són poques, llavors us convido a compartir